el ple de les Corts Valencianes va aprovar en el mes d'octubre per unanimitat que el Consell havia d'exigir al govern de l'Estat el tancament definitiu i el desmantellament de la planta Castor. Però no ens consta que s'hagi fet aquesta exigència, no ens consta que el president Fabra i el conseller Buch hagin pressionat el govern central perquè es desmantelli Castor i no ens consta que hagin portat a terme accions contundents. Des d'Esquerra Unida anem a continuar exigint el compliment d'aquesta resolució del ple de les Corts, perquè si el que s'aprova ahir no se complís, per a què ens servissin les Corts?